I ara vaig pel segon exemple de cooptació. Aquest és un exemple més reduït, més proper fins i tot. De fet, ens afecta a tots i a totes de manera molt similar i molt directa. Una empresa. Perquè una empresa privada funciona amb un sistema de cooptació. Això és, hi ha una elit a dalt de tot, que són els amos de l'empresa, els propietaris, fins i tot la cúpula directiva, les juntes directives, etc., que són una minoria en realitat, però que s'aprofiten de l'esforç i la feina de tota la gent que tenen treballant en la seva empresa per tal de mantenir el seu estatus i no només aconsegueixen això, sinó que a més han aconseguit convèncer a tota la gent que hi treballa que aquest és el millor sistema i que per tant el que han de fer és treballar molt dur i fer que l'empresa prosperi. Sí? Quantes vegades no ens hem sentit a dir aquelles coses de és que som una família, aquí remamos todos. Doncs aquest és un sistema de cooptació dins d'una empresa.